estic molt content, estic molt satisfet. Oh, m'heu portat les respostes de seguida, amb quina agilitat i rapidesa. Oh, molt content, Això explica que realment internet és magnífic, no només pel fet de la gran quantitat d'informació que s'hi troba, sinó sobretot pel fet que molta d'aquesta informació creix constantment per les aportacions de les milions de persones que es connecten cada dia. Mira, jo tinc un blog on cada dia publico les meves coses personals. Per exemple, l'altre dia hi vaig penjar les receptes de cuina que més m'agrada cuinar. Hi ha conegut molta gent. Sí, l'altre dia un xinès volia que li expliqués la meva recepta de l'arròs amb conill, un dels seus plats favorits. I un valencià li va explicar que ells l'arròs el fan molt diferent. Què passa? Oh, i el color. Oh, el color! No pot ser! Què passa? No! Ui, que no puc moure! Tanta felicitat, tanta alegria, tanta punyeta. No m'agrada que la gent comparteixi tant les coses. No, internet serà meu, només meu. Me'l menjaré tot. He deixat anar un virus, un virus que farà que tot vagi més lent, que desapareguin els colors. Serà tot per mi. Ja n'hi ha prou de tanta felicitat, ja n'hi ha prou de tanta alegria. Sí, m'agrada més així. Meu, que sí que és meu. Meu! I tu calla, que t'he vist, calla. I tu no riguis.